Aquí comença una nova col·lecció de continguts sobre els drets de les persones consumidores. Anem a veure-ho. La pregunta és clara. Pot la intel·ligència artificial ajudar-nos a entendre millor les lleis? Doncs bé, s'ha llançat una nova sèrie de vídeos justament per divulgar el dret del consum. Però d'on surt tota aquesta informació? La clau, i el més important, és la seva base experta. Tot el contingut parteix dels articles originals de Francesc Xavier Sánchez Moragues, un gran expert legal. I com es converteixen aquests textos en vídeos? Aquí és on la intel·ligència artificial entra en joc. Es fa servir Notebook LM de Google, una eina que transforma els articles en peces audiovisuals molt accessibles. El procés és així de senzill. Articles originals, processament amb IA i, voilà, un vídeo explicatiu. Per què fer-ho així? Doncs l'objectiu principal és facilitar l'accés al coneixement jurídic a tothom. Aquesta sèrie de vídeos se suma a altres formats de divulgació, com ara podcasts o blogs. Ara bé, com que el procés és automàtic, hi ha un parell de coses importants a saber. Primer de tot, el contingut és només informatiu i sense cap ànim de lucre. La síntesi de la IA pot simplificar coses, així que pot no ser literalment exacta a l'original. Per aquest motiu, l'autor no es fa responsable de les possibles desviacions que pugui crear la tecnologia. Ah, i un detall important, les veus que se senten són totalment artificials, no són persones reals. L'esperança és que aquest nou format sigui una eina útil tant a nivell personal com professional. Vol oferir una visió clara sobre temes que ens afecten com a consumidors en el nostre dia a dia. Tot plegat obre un debat fascinant. És aquest el futur de l'aprenentatge del dret? Què en penseu? Hola a tothom! Avui ens posem amb un tema que és absolutament clau en dret de consum, les regles de la prova. Com a futurs juristes, és fonamental que entengueu perquè en aquest camp no s'aplica sempre aquella regla general de qui al·lega prova. Veurem com la llei capgira aquesta lògica per una raó molt concreta, protegir la part més dèbil. Comencem. Per entendre-ho bé, farem un recorregut en 5 passes. Començarem per la regla general del dret civil, per veure justament com el dret de consum la posa de cap per avall. Després, baixarem a la pràctica per veure com funciona la càrrega de la prova. Tocarem un parell de conceptes una mica més avançats i, finalment, veurem quines conseqüències té intentar escapolir-se de col·laborar. Molt bé, doncs. Comencem pel principi, com ha de ser. Abans de poder entendre l'excepció, que és el que fa tan especial al dret de consum, hem de dominar perfectament la regla general. Anem a la base del dret processal civil. El punt de partida estàndard és el que coneixem com a principi dispositiu. Què vol dir això? Doncs, bàsicament, que la llei assumeix que les dues parts que van a un judici civil juguen amb les mateixes cartes, que estan en igualtat de condicions. Per tant, la lògica és molt senzilla. Si algú afirma una cosa, a ell li toca demostrar-la. És una qüestió de simetria. I aquí és on la cosa es posa interessant de veritat. Fixeu-vos en el contrast. Mentre que el procediment civil es basa en una igualtat teòrica, gairebé una ficció, el dret de consum és molt més pragmàtic, molt més apagat a la realitat. Reconeix una veritat com un temple. Una persona consumidora no té el mateix poder, ni la mateixa informació, ni els mateixos recursos que una gran corporació. Aquesta asimetria, aquesta desigualtat real, és el que ho canvia tot. I és precisament per corregir aquest desequilibri, per intentar igualar una balança que d'entrada està descompensada, que neix l'excepció. El dret de consum actua com un mecanisme corrector dissenyat específicament per protegir la part que objectivament és més vulnerable. Aquí la tenim. Aquesta és la pedra angular, el moll de l'os de tot el que estem explicant, la inversió de la càrrega de la prova. La llei, de forma totalment conscient i deliberada, agafa l'obligació de provar els fets i la mou, la treu de sobre la persona consumidora i la col·loca a l'esquena de l'empresa. I això no és un petit detall tècnic, És el mecanisme de protecció processal més potent que té un consumidor. D'acord, la teoria està clara, però com funciona això en la pràctica? Com es tradueix en el dia a dia d'una reclamació? Doncs anem a veure exemples concrets on és l'empresa i no la persona consumidora qui ha de posar les proves sobre la taula. Fixem-nos en aquesta taula, que és molt il·lustrativa. Parlem de coses ben quotidianes. Les rebaixes. És l'empresa qui ha de demostrar que el preu anterior era real. S'al·lega que una clàusula és abusiva. És l'empresa qui ha de provar que es va negociar individualment. I el cas estrella, el de les garanties. Si un defecte apareix durant els 2 primers anys, la llei directament presumeix que ja existia d'origen. És l'empresa qui hauria de provar el contrari. L'única excepció important aquí és que la persona consumidora sí que ha de provar que ha exercit el seu dret de desistiment dins del termini legal. Això sí.
I aquesta lògica protectora continua en molts altres àmbits. En serveis digitals de subscripció, l'empresa ha de demostrar que el servei ha funcionat correctament durant tot el contracte. En compres per internet, que va enviar la confirmació per escrit. Fins i tot en temes tan sensibles com la discriminació. Si la persona consumidora aporta indicis, és l'empresa qui ha de justificar objectivament la seva conducta. El patró és claríssim, oi? La responsabilitat de la prova recau sistemàticament sobre qui té més recursos i control sobre la informació. Molt bé. Ara que ja tenem la base ben assentada, anem a aprofundir en dos conceptes una mica més complexos, però igualment crucials: la responsabilitat per la seguretat dels productes i l'ús de la prova per indicis. Aquesta taula ens mostra una distinció molt important. En productes industrials, la regla general s'assembla més a la civil. La persona perjudicada ha de provar el defecte, el dany i la relació entre tots dos. Però atenció, quan parlem d'aliments, la protecció s'intensifica. Un acte d'inspecció té presumpció de veracitat i si ha sospites sobre un producte, és l'operador qui ha de demostrar que és segur. Aquí, la protecció de la salut pública reforça encara més les regles. I què passa quan no tenim una prova directa? Aquí és on entra en joc la prova indiciària. Però compte, això no va d'especular ni de fer suposicions. Perquè sigui vàlida, ha de complir uns requisits molt estrictes. Primer, els indicis han de ser fets que sí que estan provats, no simples sospites. Segon, en calen diversos que es reforcin entre ells. Tercer, la connexió entre aquests fets i la conclusió ha de ser lògica i racional. I quart, fonamental, l'òrgan que decideix ha d'explicar pas a pas com ha arribat a aquella conclusió a partir dels indicis. I per acabar, analitzem una situació molt rellevant. Què passa quan la part que té l'obligació d'aprovar, normalment l'empresa, decideix no col·laborar, callar o donar respostes evasives? La llei té mecanismes per evitar que aquesta estratègia surti de franc. Aquesta cita de la llei d'enjudiciament civil és duríssima. El silenci o l'evasió davant d'una al·legació concreta no és una opció neutral. Un tribunal pot interpretar aquesta actitud com una admissió dels fets. És un avís molt clar. No respondre a les acusacions pot tenir les mateixes conseqüències que admetre-les directament. Aquest principi és totalment aplicable a l'arbitratge de consum. Encara que el silenci no sigui una acceptació automàtica, la part que renuncia a defensar-se quan té l'oportunitat de fer-ho, responent punt per punt, n'ha d'assumir el resultat. Els àrbitres valoraran els fets provats i si l'única versió que hi ha sobre la taula és la de la persona consumidora, perquè l'altra part ha callat, doncs aquesta és la que tindrà tot el pes. I acabem amb una reflexió de futur. Totes aquestes regles se van crear pensant en contractes més o menys tradicionals. La pregunta que ens hem de fer ara és: com adaptem aquesta inversió de la càrrega de la prova a un entorn on les decisions les prenen algoritmes opacs i la informació és encara més asimètrica? Aquest és, sense dubte, el gran repte que tenim al davant per al dret de consum del segle XXI.